Veiem el comandament que està marcant a tota la resta de l'equip, a tota la resta dels bombers, com indica tots els tipus de perills que pot haver-hi. En aquest cas, han verificat que hi ha un tipus d'abassament que pot ser que sigui o gasolina o gasoil, i per tant hi han de ficar un tipus de sorra que li anomenem sepiolita per tal de que no s'inflami. Paral·lelament, hem vist com un bomber sanitari... Estabilització manual! Hi ha un bomber sanitari, en tot moment, que manté la visió a la víctima, de tal manera que aquesta víctima no hagi de girar el cap en cap moment, per tal de no provocar-li possibles lesions. Un cop ja s'ha fet el primer pas, que és el pas, veiem com fan una estabilització manual o estabilització d'emergència entre tots els bombers, per tal que pugui entrar el bomber sanitari, per tal d'estar en tot moment anar a socorrent i anar assessorant a la víctima. També veiem com ara mateix està entrant el bomber tècnic d'interiors, que serà el que ajudarà en el sanitari. Un cop ja s'ha fet tota la valoració de riscos i la detecció de les víctimes, veiem que han fet l'estabilització manual, i un cop han fet l'estabilització manual o d'emergència, procedeixen a fer l'estabilització primària, que ja serà utilitzant eines com falques per tal de que quedi el vehicle més estabilitzat. Mentrestant, en l'interior, podeu veure com hi ha els dos bombers que estan assessorant i assistint a la víctima per tal de, dintre d'uns minuts, passar-li les novetats del comandament i amb tota la informació que el comandament tingui, podrem determinar quin tipus d'extracció s'haurà de fer. Si potser fer una extracció posterior per la porta de darrere, o potser fa falta tallar el sostre, abatre el sostre, i fer com un cotxe descapotable. Això, segons les valoracions que els sanitaris facin i li passin al comandament, l'estratègia que s'optarà serà una o l'altra. Hi ha diferents factors a l'hora de decidir quin tipus de pla farem. Endavant, estabilització secundària. Secundària. Guerrero. En tot moment, el vehicle ha d'estar assegurat, perquè a dintre, com bé sabeu, hi ha la víctima. Bé, per tant, no pot ser que el vehicle hi hagi moviments i que això pugui perjudicar en els bombers que hi ha a dintre o en la víctima. En aquest cas, la persona més vulnerable i que està menys protegida és la víctima, i s'ha de tractar minuciosament. Paral·lelament, un dels tècnics d'interiors que hi ha dintre del vehicle, veiem com intenta anar buscant accessos per tal que els altres bombers puguin accedir i puguin treure la víctima per la part de darrere o per on es decideixi. És a dir, el bomber tècnic d'interior, el seu objectiu és tant ajudar en el tècnic sanitari, en el bomber sanitari, o generar espais i valorar possibles perills que puguin haver-hi dintre del vehicle, ja sigui els aires que no es disparin automàticament, o que hi hagi algun pretensor del cinturó de seguretat que també pot explotar. Mentrestant, amb tota la informació que el comandament està recollint, ja està pensant quin tipus de pla es portarà a terme, si treure per la part de dalt, o per la part de darrere, per la part de malalt, o per exemple, un altre cas possible que es podria portar a terme seria fer un abatiment total o parcial del sostre, que seria aixonar el sostre. Hem vist també que ara que hem fet els bombers d'exterior han apuntalat el vehicle per tal que no hi hagi ni el més mínim moviment. Un cop el comandament té tota la informació que ha pogut recopilar dels seus bombers, tant l'estat del vehicle com l'estat de la víctima, està transmetent la informació en els bombers per tal de transmetre'ls el pla i el pas a pas
que es portarà a terme. Bé, sembla que per al tipus de protecció que estan fent, sembla que puguin fer un abatiment tot parcial o total del sostre, això ja ho veurem, i ara el que estan fent és protegir el terra perquè segurament hauran de trencar els vidres per tal de poder gestionar els vidres d'una manera controlada. Perquè el que no es pot tolerar és que a mitja maniobra es trenquin els vidres incontroladament, que ja pot ser que vagin en el cos de la víctima o en els bombers i puguin generar algun altre perill. D'aquesta manera queden els vidres totalment recollits i es pot gestionar la brossa adequadament. Una tasca que costa molt de veure si no s'està aquí a prop del vehicle són les tasques dels bombers tècnics interiors. Que, per exemple, aquest bomber que acaba de sortir ara mateix, una de les seves prioritats també, a part d'assessorar i d'ajudar en el bomber sanitari, és intentar destapissar el màxim possible el cotxe per la part de dintre per veure si hi ha algun airbag amagat o hi ha algun perill que prèviament no s'hagi vist. D'aquesta manera, si troben algun perill, es pot notar el més possible. Una de les prioritats quan els bombers estem treballant amb qualsevol tipus de servei és la seguretat. Per tant, qualsevol tall, qualsevol tipus de moviment que fem, estem totalment protegits, amb tot l'equip que portem, més el casc, la visera, i si en el vehicle hi generem algun tipus de tall o deixem algun tipus de rabal o de cantell viu, es protegeix perquè no es pugui ocasionar un sobreaccident, que no hi pugui haver-hi un tall o alguna lesió d'algun component de l'equip. Ara hem sentit com el bomber exterior comunica en el bomber interior quin tipus de maniobra faran i que trencaran vidres per tal que el sanitari ho comuniqui a la víctima i la víctima que no s'espanti i que no li pugui ocasionar més mal de caps. Aquest tipus de maniobres que es fan amb accidents de trànsit és una maniobra que són molt explosives, que en qüestió de 20 minuts es d'anar al 100% i porten un desgast físic molt important per part dels bombers. Per tant, és una maniobra que esgota molt, però que s'ha de donar al 100% en qüestió de 20 minuts. En aquest cas, com que és una demostració, intentem que vosaltres podeu veure pas a pas el que anem fent i això ens comportarà més temps de treball, perquè es pugui veure minuciosament com totes les feines que s'estan fent. En temes d'accident de trànsit, els bombers tenim tres tipus de... o valorem tres possibles tipus d'atrapament de la víctima, que és l'atrapament mecànic, l'atrapament físic 1 i l'atrapament físic 2. L'atrapament mecànic consisteix, o vindria a ser quan la víctima està físicament i mentalment està en plenes condicions, però per algun problema, per l'accident que hi ha hagut, la porta ha quedat atrapada, no es pot obrir la porta i, per tant, aquesta víctima no pot sortir del vehicle. Per tant, necessitem que els bombers, ja sigui amb qualsevol tipus d'eina, obrin la porta perquè aquesta persona pugui sortir amb el seu propi peu. L'atrapament físic 1 és que, encara que hi hagi un accés en el vehicle, encara que hi hagi la porta oberta en el vehicle, aquesta persona, aquesta víctima pateix tant lesions, ja sigui qualsevol tipus de lesió, ja sigui una cama trencada o qualsevol cosa, que encara que hi hagi una porta oberta, aquesta persona no pot sortir per al seu compte perquè li fa mal o està nerviosa o qualsevol cosa. En aquest nivell d'atrapament li diguem atrapament físic 1. Llavors, el nivell d'atrapament físic 2 és quan ja aquesta persona està físicament atrapada amb la ferralla. Per tant, aquesta maniobra és la que porta més feina perquè els bombers, mitjançant eines hidràuliques, eines molt pesades, necessiten alliberar la víctima d'entre la ferralla que ha generat aquest accident. Thank you.
aquest tipus de vidre, el que estan tallant ara, el vidre de davant, quan es talla, genera una pols molt, molt petita, que en tot moment s'ha d'anar protegit amb una mascareta, buconasal, perquè aquest tipus de pols entra en els pulmons i no es pot treure, és perjudicial per la salut. Per tant, quan es gestionen vidres davanters, s'ha de portar una protecció adequada, una protecció buconasal. Ara estan extraient el vidre davanter per tal de, en els següents passos, intentar tallar la part del sostre, la part que queda aixecada, per tal de poder abatre el sostre cap a baix i ficar el sostre completament horitzontal amb el terra. Mica en mica s'ha d'anar fent espai per poder gestionar i poder anar fer una bona extracció de la víctima. En tot moment, el comandament ha d'estar en contacte tant com amb la part interior com amb la part exterior, és a dir, amb els dos tècnics d'exterior, que són els que estan executant la maniobra d'accés, tant com el tècnic d'interior i el sanitari, per tal de valorar en qualsevol moment el tipus de l'estat de consciència de la víctima. Que si hi hagués algun inconvenient o la víctima estigués inestable, ja es podria fer una extracció d'emergència, que com veiem, que si s'hagués de fer alguna extracció d'emergència, es faria per la part posterior, per la porta posterior que ja han obert prèviament, si hi hagués qualsevol imprevist. En aquest cas, com que la víctima està conscient, està orientada i està estable, veiem que es pot prioritzar la seguretat envers de la rapidesa. Per tant, el comandament ha optat per baixar el sostre, treure el sostre i poder treure la víctima amb les majors condicions possibles. Repeteixo, si hi hagués algun imprevist o que la víctima empitjorés, el que es faria seria treure la víctima directament per la part de darrere. Aquesta maniobra que estan fent ara, que és l'extracció de vidres, en tot moment, la víctima que està dintre del vehicle i els dos bombers que hi ha estan tapats amb una lona per tal que no els hi entri més, no els hi entri vidres a la part de sobre i que no els pugui perjudiciar. A part de fer la feina d'escarceració i alliberament del vehicle, el que s'ha de fer és treballar acuradament i generar el menys d'entrebancs possibles. És a dir, seria molt fàcil trencar el vidre i deixar la brossa al terra, però una cosa és fer-ho bé, l'altra cosa és fer-ho molt bé. Per tant, com més net i polit es puguin fer, millor que millor. Ara veiem com un dels bombers comença a desplegar el material pesat. Això consisteix en... Són eines que treballen en alta pressió i tenen un gran pes. Són eines que serveixen per poder tallar i per poder separar qualsevol part del cotxe. Són eines que treballen a 700 bars i s'ha d'anar completament ben protegit. Mentrestant, a la part interior del vehicle veiem com els que estem a la meva banda podem veure com tant el tècnic interior com el sanitari estan revisant l'estat de la víctima, ja sigui fent una valoració primària, que en aquest cas es va l'estat de la consciència, si té algun tipus d'hemorràgia que aquest tipus d'hemorràgia pugui perillar la vida de la víctima. Alhora, es fa una valoració secundària que es mira si té ja algun dany secundari, com rascades o algun os trencat o alguna cosa, que algun dany que no faci que corri la seva vida en risc.
estem veient com uns bombers porten a la mà una espècie de metacrilat, una espècie de protector, que això serveix per posar, és una protecció semi... Aquesta protecció semirrígida es posa entre la víctima i l'eina, aquesta eina hidràulica amb la que estan treballant. Per si hi ha algun tipus de... Quan s'està fent el tall i hi ha algun tipus de projecció de qualsevol material que no vagi cap a la víctima i li pugui perjudiciar, li pugui provocar algun dany. Ara estem veient aquí darrere també que per tal de poder generar un espai interior adequat i que es pugui treballar bé i que es pugui mobilitzar la víctima en condicions, estan traient els seients de darrere per tal que pugui haver-hi un bon espai. Com que treure aquests seients de darrere no és fàcil, han hagut d'utilitzar eines hidràuliques que treballen a alta pressió. Recordem que el seu un simulacre per tal de demostrar... Per tal de demostrar que els bombers han de fer amb un accident, estan fent que aquest pas a pas que es fa pugui ser clarament identificat per tots els espectadors, pugui veure com ho desenvolupen. Però en un cas real hi haurien potser petits passos que s'obviarien i anirien més al gra. I una maniobra en temps real potser podria comportar uns 20 minuts com a molt de maniobra. En aquest cas no s'ha obviat cap cas. Pot arribar durar uns 30 o 40 minuts. Ara estem veient com estan marcant ja, estan fent el marcatge a la part de dalt del cotxe, que vindria a ser la part esquerra del cotxe, i serà per on, amb una serra elèctrica, ja faran uns talls per tal de poder abatre el sostre cap a baix. Per tal, d'aquesta manera podrà haver-hi un accés completament lliure per poder extreure la víctima. Aquesta maniobra que facturen ara mateix és una maniobra bastant complexa perquè es treballa amb eines de tall. Aquestes eines són perilloses, s'han de treballar amb completa seguretat i amb molt bona coordinació. En tot moment, el comandament ha d'estar visualitzant l'eina de tall amb els bombers d'interior. En aquest sentit, els bombers han vist que aquest tipus de cotxe té una part que és bastant gruixuda, que la serra elèctrica no els ha funcionat i han optat per fer un canvi d'eina i utilitzar un altre cop l'eina que estaven utilitzant abans. Ara estan utilitzant una eina hidràulica, que en diguem combi, que serveix tant per tallar el ferro com per poder-lo separar. Un cop ja hagin fet una mica d'espai a dintre del ferro, ja poden optar un altre cop per tornar a treballar amb la serra elèctrica, per poder, ja els hi cabrà la fulla de la serra elèctrica. Podeu veure que, inclús treballant amb eines hidràuliques que treballen a molta alta pressió, aquest tipus de cotxe li costa aquesta eina tallar, perquè és un tipus de cotxe que té moltes capes, moltes làmines de ferro, i els hi costa tallar. Els bombers, un cop tinguin tallat aquesta part, procediran a tallar les altres dues parts que els hi queda, que és la part de davant de tot, perdó, la part del mig, que vindria a ser la part esquerra del conductor. Un cop tinguin tallat aquesta part que els hi falta i el que estan fent ara mateix, ja podran abatre el sostre cap a la part de baix. Ara ja veiem, un cop han fet els talls de la part de dalt, els hi falta fer uns petits talls a la part de baix per poder utilitzar com a frontisa i poder fer bascular el sostre per aquestes frontises i poder-ho ficar completament horitzontal, poder-ho posar horitzontal amb el terra, per tal de generar un espai molt més gran i poder treure la víctima amb tota seguretat. Ja veiem com tenen l'accés total per tal de treure la víctima. Veiem que tenen han generat uns talls, hi ha uns talls que poden fer que hi hagi algun accident, per tant s'han de protegir per tal que ningú es pugui fer mal. D'aquesta manera queda tot ben protegit.
Ara, un cop ja està fet el... Un cop ja s'ha efectuat l'espai per poder extreure la víctima, el comandament actual li ha passat la responsabilitat, li ha passat el comandament en el sanitari, que és qui millor sap l'estat de la víctima. D'aquesta manera, el sanitari ara és qui marca els passos que hauran de fer els altres bombers per tal que la víctima pugui sortir amb les màximes condicions possibles. El que han hagut de fer els bombers ha hagut de ser un abatiment parcial de sostre, un abatiment parcial lateral. D'aquesta manera, la víctima que hi havia a l'interior només farà falta reclinar-la cap enrere, cap on estava, i tirar-la just amb la trajectòria amb la que està. D'aquesta manera, no es belluga en cap moment el tram cervical ni l'esquena i no se li ocasiona danys posteriors. Depèn del tipus de víctima que es puguin trobar a dintre, el que s'han de fer és anar traient tant el tovall espinal com la víctima, pas a pas, per tal que hi hagi una bona coordinació. Bé, dir-vos també un altre cop que aquest escenari que hem muntat participa en el projecte de calendari Bombers amb Causa i també per mostrar-vos també totes les tasques que s'han de realitzar els bombers en aquest tipus d'accidents. Ara ja veiem com han fet l'extracció de la víctima, llavors ja vindrien els serveis sanitaris i acabarien de fer l'assistència total de la víctima. Un aplaudiment per aquests bombers, vinga! Esperem que aquest tipus de maniobra que s'hagi... Això es tracta d'una maniobra amb el vehicle en situació de bolcada lateral. És una maniobra que a nosaltres ens porta uns certs problemes perquè el cotxe està en vertical. L'espai que nosaltres tenim per treballar dintre és molt estret perquè, clar, treballem sobre un pla que és el lateral del vehicle. Aleshores, el que ens interessa en el primer moment és poder estabilitzar la víctima perquè no s'agreugin les lesions que pugui tenir i després hem d'aconseguir fer espai. Aleshores, depèn de com estigui la posició de la víctima i depèn de les opcions que ens doni el cotxe, el que fem és, o bé, intentem treure directament la víctima per al portó del darrere, que és l'obertura més ampla que té el vehicle, però en el cas que hi hagi algun problema amb això, que no puguem garantir que aquesta víctima sigui cuidada, ella i les lesions que pugui tenir, el que fem és fer un abatiment de sostre, que és el que hem fet. D'aquesta manera aconseguim tenir màxim espai i podem atendre la víctima i garantir que les seves lesions les podem controlar molt bé amb tot el personal que faci falta. Perquè el problema és que amb el cotxe en aquesta posició el personal que pots posar dintre és molt limitat. És una activitat que a la gent li és impactant i atractiva, entre cometes, perquè és una cosa que no es veu amb el dia a dia. Desgraciadament, qui ho veu és potser qui ho ha patit, aleshores, tampoc en aquell moment deu ser un moment com per treure'n un aprenentatge. I, per tant, creiem que és una bona opció per poder promocionar el calendari solidari. I, d'altra banda, doncs, també creiem que la ciutadania, si veu com treballem els bombers, pot entendre quina és la nostra feina i, si mai s'hi troben per desgràcia, també els hi pot donar un punt de tranquil·litat, tot i que quan es pateix un accident és molt difícil estar tranquil, però aquest punt d'entendre la feina que estan fent els bombers, el soroll de les màquines que utilitzem, tot això pot anar a favor tant dels que treballem com de la víctima, perquè podem intentar tenir una mica de col·laboració.